El portaveu del grup de Convergència i Unió al Parlament Català, Jordi Turull, i la diputada i alcaldessa de Guardiola, Montserrat Ribera, van presentar ahir els pressupostos que la Generalitat de Catalunya ha previst per la comarca del Berguedà en aquest 2012 i que estan marcats per l'austeritat, ja que en xifres són la meitat que l'any 2011. Concretament, el pressupost del capítol Inversions al Berguedà és de 5.800.000 euros. Més de 9 milions més es destinaran a pagar la carretera que ha d'unir el Berguedà amb Osona per Prats de Lluçanès. Dins d'aquest pressupost hi podem trobar la rehabilitació del túnel de Guardiola, l'execució de les obres de reforma del parc de bombers de Guardiola, la renovació de les instal·lacions del túnel del Cadí, operacions de conservació en senyalització de carreteres, condicionament de la carretera Dolors a Olvan, la construcció d'una depuradora a la Pobla de Lillet i conservació i millores al Museu Aslan de Castellar de Nou. Per Turull es tracta d'uns pressupostos que són la millor inversió per al futur, perquè fan front a la immensa hipoteca que va deixar el tripartit. El portaveu de CiU ha criticat els excessos del tripartit, que va fer un abús dels mètodes de pagament diferit que provoca que moltes infraestructures acabin constant 4 vegades més que el seu preu d'adjudicació. És per això que Turull va lamentar que aquells que han creat aquesta hipoteca ara se situen darrere de la pancarta amb exigències. És curiós, o és lamentable, si em permeteu amb aquests termes, que aquells que són una gran part del problema de que ens trobem així i d'aquesta llosa del nivell d'hipoteca i d'endeutament que nosaltres tenim, ara se situïn darrere de la pancarta amb exigències i exigències, quan el primer que haurien de fer, especialment per part del Partit dels Socialistes, amb aquests números que hi ha davant, el primer que haurien de fer és demanar perdó al poble de Catalunya per haver portat la situació en aquest nivell de deteriorament de les finances de la Generalitat. Quan estàs al mig d'una tormenta perfecta i l'únic que tens en el vaixell són vies d'aigua i sense gasoil, doncs el que no pot haver-hi és que el que causa les vies d'aigua i s'ha gastat tot el gasoil d'avui, de demà i de la setmana que ve, encara tinguin exigències de que allò ha d'haver-hi una mar plàcida i tranquil·la i que has d'anar a tota pastilla. No? Per tant, nosaltres fem aquesta reflexió, no volem mirar enrere, però només perquè volem fer pedagogia del perquè de les coses. En la mateixa línia, Montserrat Ribera va subratllar que aquesta situació límit obliga la Generalitat a pagar gairebé 6 milions d'euros diaris només en interessos. Per ella, tot i el context econòmic, els pressupostos per al 2012 mantenen la inversió al Berguedà a nivells de 2009, amb 6 milions d'euros d'inversió real. Pel que fa a la inversió per càpita, el Berguedà és la segona de les comarques centrals en inversió per habitant, amb 139,86 euros per habitant. Hi ha 19 comarques amb menys inversió. La diputada de CiU ha assenyalat que el tripartit va signar contractes i pagaments que finalitzen el segle vinent, el 2113, i va afegir que la remodelació de l'oficina del SOC de Berga encara resta per pagar, concretament 1,6 milions, i del cap de Porreig queda per pagar 6,4 milions d'euros.